El teu club de futbol no es menja un torrat? El teu equip no és competitiu? Doncs el Loro! El Barça et pot ajudar, perquè a Can Barça comença l'Operació Toia! Operació Toia! Per la temporada que ve ens sobren unes quantes toies. Qui les voldrà? Comencem, per exemple, amb aquest jugador fora de sèrie, Eidur Gudjohnsen. Eidur Gudjohnsen, l'autèntic bacallà d'Islàndia. Estadístiques, més val que no en parlem. Hola, soy Eidur. No el deixeu escapar! Per la seva qualitat és titular indiscutible amb la selecció islandesa. Un home polivalent, capaç d'assumir qualsevol responsabilitat al terreny de joc. Un jugador sòlid, disposat a sacrificar-se pel club. Sí, amics, Eidur Gudjohnsen és el vostre home. S'adapta a totes les posicions. Pot jugar davant, al mig o a qualsevol de les dues bandes. Un jugador que és per fer-li un monument i després fotre-li pel cap. Hola, soy Eidur. Pot ser vostre per només 5 milions d'euros. Molt i molt negociable, esclar. Truca ara mateix a la telebotiga del Barça. 902 2 a 6. I la primera trucada s'emportarà un lep de regal. La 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 la. Alexander Lev, el Lluç de Bielorússia. Estadístiques, a l'Arsenal era bo. Un futbolista letal a l'àrea. Un futbolista letal amb si mateix. Hola, soy Alex. Operació Toia! Amb la meva garantia. La garantia d'un bon Jan. El Loro! Merda, no m'he recordat de colar-los la meva junta directiva. Urr!